La banda mallorquina en aquests està covint un nou treball batejat com El fil d'Ariadna. La data de la seva presentació en societat serà dia 2 de novembre al Teatre Principal de Palma, però entre gravació i gravació, un equip d'IB3 Notícies s'ha colat a l'estudi. Mirau. S'alçaran els pobles músiques que esdevendran un nou camp tribal. No acaba. Així sona Es fil d'Ariadna, el nou disc del grup mallorquí Anegats. La banda mallorquina presentarà dia 2 de novembre al Teatre Principal de Palma el treball. Amb aquests seran 7 els discos del grup. Això sí, aquest serà especial perquè a l'interior hi haurà un treball triple. En què traurem un disc triple amb el concert d'Es fil d'Ariadna, un CD amb noves cançons i un documental d'una mica la història del grup. La carretera no acaba mai, no, i l'horitzó es calla davall dels teus peus. La banda reconeix que es troba en un gran moment de la seva carrera. Després de 10 anys sobre els escenaris, ara es plantegen la música d'una altra manera. Per això les cançons d'aquest 7è disc sonaran diferents. Tal vegada més reflexives, més introspectives, més... no tant, si tant ho vols, no tant comercial, diguem. Més una mica el que m'haurà fet ganes fer, diguem. El concert del principal servirà per tancar la gira del fil d'Ariadna i a més comptarà amb l'estrena en directe dels seus nous temes. Serà el diumenge 2 de novembre a les 6 de l'hora baixa a la sala gran del principal. I els records...